Fa gairebé un any, l'Ajuntament de Cardedeu va aprovar una moció per sancionar els pisos buits propietat de bancs i altres grans empreses. Aquesta moció, impulsada per la PA, la plataforma d'afectats per la hipoteca, pretenia recuperar, per la via legal, aquells pisos propietat d'entitats bancàries per posar-los al servei de la ciutadania, aplicant la llei de l'habitatge catalana, que permet sancionar els bancs que acumulen pisos buits de manera injustificable. És un procediment administratiu estàndard. És cert que la detecció de pisos buits pot tenir més o menys complexitat, però vamos, ni molt menys per arribar a la inactuació ni per comportar 9 mesos d'estudi, que és el que ens hem trobat. La moció es va aprovar al gener, però fins ara no hem tingut les primeres multes, les primeres sessions de pisos, i no és fins ara que en el món local es comença a veure voluntat real de tirar-ho endavant. A Cardedeu, a partir d'aquesta moció, es va constituir una taula formada per diferents grups polítics i activistes de la PA, que havia de procurar aplicar les mesures sancionadores un cop s'haguessin intentat tots els mecanismes amables i amistosos perquè aquestes entitats bancàries cedissin a la població els seus habitatges buits. Estem fent un procés segons el qual nosaltres, els pisos que estan buits i que sabem que estan en propietat de bancs, hem escrit en aquests bancs, els hem demanat com ho tenen. Els que, aleshores, des de la Sareb ens han contestat i ens han dit això ho gestiona la Generalitat. Doncs amb la Generalitat estem també buscant la fórmula per, bueno, perquè aquests pisos puguin tenir los cardedeuencs. A dia d'avui encara no s'ha sancionat des de l'Ajuntament de Cardedeu a cap banc pels seus pisos buits a la vila. De servei social, recordo que el...